Bona festa a tots. Primer de tot, agrair a l'Associació Cultural Cabrera la convidada del consistori. Cada any l'esperam en desig. I seré breu. L'avantatge que tenim des de l'Ajuntament és que per nosaltres, i suposo que per el poble de Santa Pedra, tant una com l'altra ocupació són nostres, són de Santa Pedra. Per tant, podem disfrutar tant d'una com de l'altra. A veure, seria no, tenen totes les raons. No hi ha un dels percers que sigui de titularitat municipal. Jo em torno a m'he culpat per la part que m'ho toca. És un tracte que m'ho toca. Però vull donar l'enhorabona per aquest guardó que heu recuit ara, però per una cosa molt, molt especial, que és que, i s'ha dit aquí, estem al segle XXI, corren altres temps i la vostra tasca és molt difícil. Crec que ara, perquè hi ha moltes més opcions, a part dels estudis, altres opcions de lleure, i pues, aguantar aquest tirón de ser aquestes noves tecnologies i noves formes de ballar és un passar pena. Per tant, comptau amb l'Ajuntament, comptau amb el poble de Cap de Pena i que tenim un clar molt una cosa. El poble de Cap de Pena, sense les agrupacions de Vall de Bot, perdria una part de l'essència que crec que és la vostra tasca continuar-la. Enhorabona a tots.